dia a totes i tots. Saludar els diputats i diputades que avui fareu d'alumnes d'aquesta jornada de comunicació i debat sobre el foc a Catalunya. Saludar els ponents procedents del cos de bombers i del Departament d'Agricultura. Saludar el director general de Prevenció i Extinció d'Incendis, a totes les persones que esteu aquí i al senyor Marc Castellnou, que és analista en cap del GRAF, al qual li passo la paraula de seguida. Bé, bon dia a tots i agrair la seva presència en aquestes jornades que des de la Fundació Pau Costa hem intentat organitzar. Com veieu, el programa que tenim avui, tenim gent bàsicament del món de la recerca, del món forestal i del món de l'extinció d'incendis, i per nosaltres l'objectiu d'avui era fer arribar al Parlament, als parlamentaris del nostre país, de Catalunya, la visió que tenim dels incendis forestals o de la problemàtica de l'incendi forestal, i en concret del fet de que creiem des de la Fundació tenim una perspectiva del món dels incendis forestals a nivell europeu, però creiem que Catalunya, que és un dels països amb una problemàtica més greu d'incendis forestals i també amb unes solucions més atrevides amb incendis forestals, està entrant en una situació d'incendis forestals que planteja una difícil solució en els propers anys, i avui hem fet un programa per fer-los arribar la nostra preocupació i sobretot la nostra visió de cap a on creiem que s'estan encaminant els fets i que s'estan encaminant el futur del problema d'incendis forestals i, per tant, com veiem la manera d'enfocar la solució o la manera d'enfocar la gestió del que impliquen els incendis forestals. Per això hem implicat un ponent, que és la Míriam Piqué, ens parlarà del tema de la recerca i de la gestió forestal, el lligam. També el Paco Cano ens parlarà de la seva experiència de gestió des de fa anys gestionant boscos de Catalunya, i des del CREAF el senyor Retama ens parlarà també una mica de quin futur podem preveure. O sigui, aquestes tres potes que ens parlaran de com tenim els boscos, cap a on ens van els nostres boscos i què en sabem dels nostres boscos, ho mirarem de complementar amb la visió d'experts des de bombers, com el Jordi Huarque, de com l'extinció es troba aquesta realitat dels boscos, dels incendis i dels canvis que estan passant a casa nostra, i per tant procurem enfocar-los i la necessitat de fer política d'incendis forestals a llarg termini, tal com tenim les coses. Bàsicament aquest és una mica l'objectiu de la jornada d'avui, i que després d'inaugurar la jornada doncs començarem intensivament a bombardejar amb aquests conceptes. Doncs a mi em toca inaugurar la jornada i deixar que treballin. I vull, sobretot pels diputats i diputades que són nous en aquesta jornada i que pertanyen o bé a la Comissió d'Interior o a la Comissió d'Agricultura, dir que és una jornada organitzada per la Fundació Pau Costa, que fa quasi un any el seu president, que és el Marc Castellnou, em va enviar un escrit dient o proposant la possibilitat d'aquesta jornada. Alguns diputats d'alguns grups havien demanat aquesta possibilitat de tenir un intercanvi d'un debat, un intercanvi d'experiències i poder treballar més conjuntament aquest tema del foc. Quan ja pràcticament teníem pensat en fer-la al mes d'octubre, vam convocar eleccions anticipades i ens vam quedar sense jornada. I al febrer vam reprendre el cartell i avui som aquí ja inaugurant aquesta jornada. La Fundació Pau Costa va ser creada l'any 2011. L'any 2011, vostès recordaran que dos anys anteriors va haver-hi aquells focs, aquell incendi d'Horta de Sant Joan, on van morir en acte de servei alguns tècnics, bombers i forestals. I entre ells Pau Costa, que era un analista
molt jove, en aquell moment tenia 32, 33 anys, ja feia temps que pensava en crear una plataforma en la qual es pogués incidir en l'experiència, en el coneixement, en la ciència i en poder ajudar a la societat, i en aquest cas a la societat catalana, a través d'experiències d'altres països, el coneixement i la investigació sobre el foc i com s'havia de mirar el foc, que s'ha de mirar de manera diferent a com es veia o es mirava fa 30 anys. Els objectius d'aquesta fundació són exactament la investigació en el camp de l'ecologia dels incendis forestals, la creació de coneixements, d'eines i tècniques per a la gestió dels incendis forestals i la canalització d'aquests coneixements a tot el món tècnic mitjançant la formació i altres instruments de divulgació. Aquesta fundació, com els he dit, es va crear formalment l'any 2011. La fundació porta el nom d'aquest analista d'incendis, de Pau Costa, i ell, com altres analistes i altres tècnics, creien formalment en la necessitat de crear aquesta fundació i de donar-li vida. Van ser més de 60 professionals els que van treballar conjuntament amb els seus coneixements per crear-la i van tenir en compte les experiències de diferents països on s'han viscut incendis forestals importants. Parlem del Canadà, parlem d'Austràlia, parlem de Galícia i parlem de Catalunya, de molts altres llocs. Però jo també recordo, per la meva etapa anterior com a consellera d'Interior, doncs que l'Enric Castellnou, que està aquí, doncs ja tenia, com jo li he dit abans, la seva dèria respecte al coneixement dels incendis i al treball que s'havia de fer des de la base i també de cara als polítics. Abans, en l'audiència prèvia, un dels ponents deia que era important una jornada com aquesta, a més de pel coneixement mutu i per saber exactament què passa i on ens trobem, per establir les necessitats de futur i que el tema o el problema o la problemàtica del foc no és només de l'estiu, com moltes vegades nosaltres pensem, sinó que és una problemàtica que dura tot l'any i que quan no és el foc és una inundació i quan no és el que sigui. I que és important fer una planificació a llarg termini, que mai es podran resoldre les situacions si no hi ha els mitjans o els recursos necessaris, sabent que aquests recursos i aquests mitjans són recursos cars i que es necessiten també a llarg plaç. I jo els comentava que era bo fer aquesta jornada, no dic en un dia com el d'avui, que plou i que no permetrà que la segona part de la jornada es pugui fer in situ, sinó que se seguirà fent aquí, però sí els he dit que és important fer-la abans o després d'una campanya d'estiu perquè evita aquella situació més partidista, que és lògica per una altra banda, però que no permet veure la realitat. Per tant, jo crec que ha estat positiu. Vull agrair-los a la Fundació Pau Costa, a les persones que formen part de la Fundació i a tots els ponents que avui participaran la seva preparació, la seva voluntat i el seu interès per arribar als seus coneixements als parlamentaris, i estic convençuda que hi haurà, com si diguéssim, una contrarresposta. Jo també vull convidar a la Fundació a que un dia que faci més bon temps, que no sigui en campanya d'estiu, aquesta segona part es pugui fer in situ, perquè crec que és interessant, que és bo conèixer in situ què és el que passa quan hi ha un incendi i què és el que proposen des de la Fundació o des dels tècnics d'incendis i d'agricultura. Jo això ho he viscut en alguns incendis molt importants que hem tingut a Catalunya i els puc assegurar que una que no té ni idea del que s'ha de fer per extingir un incendi se sent molt tranquil·la al costat de persones que per la seva capacitat, la seva vocació i sobretot la seva professionalitat són capaços d'extingir un foc i de quan et diuen això ja està solventat, ja està solucionat, veus que tenen raó. Per tant, felicitats a tots els que us dediqueu a l'extinció d'incendis, felicitats a tots els que esteu treballant en una altra manera d'entendre el foc i espero que aquesta jornada sigui útil per tots. Moltes gràcies. I ara sí que ja els deixo en el treball real, no?